Entre 140 i 150 persones van omplir la sala d'exposicions el passat divendres per assistir a la presentació de Josep Sánchez i Camps, qui aspira a revalidar l'alcaldia a les properes eleccions municipals del 28 de maig encapçalant la llista d'Esquerra Republicana. El gran eix del seu discurs va ser poder mantenir la confiança dels aranyencs per seguir transformant Arenys de Munt, sobretot en les àrees socials i de salut, amb aspectes mèdics i assistencials, afrontant el creixement de la població, tant l'augment del padró com l'envelliment. Sánchez se sent motivat per la responsabilitat i per tirar endavant el projecte transformador que porta Esquerra. Assegura que es faran realitat somnis que porten dècades esperant, com la nova residència geriàtrica i els serveis assistencials que convingui, com l'habitatge tutelat. Realment estic molt content perquè, a més, avui era un dia que feia molt de fred, fa mandra, un divendres, tens altres coses, i que hagin vingut veïns i veïnes d'Arenys de Munt, amics, familiars, doncs realment et dona aquesta seguretat de que anem per bon camí. Tenim un projecte transformador d'Arenys de Munt que encara s'ha de desenvolupar i tenim noves propostes per poder convertir aquells somnis que han esperat durant dècades en realitat. Un d'aquests somnis és la nova residència municipal, però no podem quedar només en una residència municipal. Hem de fer un projecte d'innovació social, un projecte transversal que respongui a moltes necessitats d'Arenys de Munt. I això és possible també perquè en aquests moments Esquerra Republicana... A part de tot l'equip d'Esquerra, simpatitzants i amics, hi va ser convidada Diana Ribas-Giner, diputada al Parlament Europeu, qui va destacar els punts més rellevants de la idea de Josep Sánchez a l'hora de fer un programa electoral i va confessar no haver estat gaire anteriorment a Arenys de Munt. He vist no només un alcalde, he vist tot un equip i tota una família republicana a Arenys de Munt, amb molta força, amb moltes ganes de treballar i amb molta il·lusió d'encapçalar aquestes llistes, que esperem que tirin endavant per poder fer tot el programa electoral que ara s'haurà d'escriure i, com molt bé ha dit l'alcalde, anima a tothom a participar-hi. Riba, la parella de Raül Romeva, també es va ferir al procés independentista. Al seu entendre, que hi hagi alts i baixos de reivindicació és positiu pel procés, però que això no vol dir que tot hagi acabat. Jo crec que els processos llargs, perquè aquest és un procés llarg i ho vam dir que ho seria, tenen moments on hi ha més descans, on hi ha més intensitat, i és molt necessari, i això ens ho diuen tothom que ha viscut conflictes com el que estem vivint. Potser sí que és un moment, jo no diria de baixar el suflé, però sí de descansar per aconseguir i posar en l'agenda la propera proposta.